Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al programa d'informació esportiva d'ací de Telesafor, on com cada dimarts anem a parlar del bàsquet de la nostra zona, evidentment fent especial, donant especial importància al partit, a la victòria per 30 punts del Primbeni Units pel bàsquet d'Andia front al Club Bàsquet Jorge Juan, eixe tràmit que s'havia de passar, però que no deixava de ser un tràmit i ja en la mirada posada en el proper partit front a l'UCAM Múrcia. També parlarem, com sempre, dels equips sèniors masculins de la resta de la comarca, Oliva, Taverna i Xeraco, i com no, també dels femenins, com el propi Units pel Bàsquet Gandia, també Oliva o Tavernes. Així pues, comença Fem Esport. Doncs bé, l'Units pel Bàsquet Gandia, el Proinveni, l'Units pel Bàsquet Gandia guanyava 80-50 al Club Bàsquet Jorge Juan, rival que arribava com a colista del grup B de la Lliga EVA després de tan sols haver guanyat un partit en tota la temporada i arribava, com dèiem, per a que el Proinveni Units pel Bàsquet passara el tràmit de sumar esta victòria. Un partit on les coses com són, el rival es notava que era de categoria inferior, no va donar pràcticament problemes als d'Alejandro Mesa i d'ahir eixe resultat tan avoltat, 30 punts de diferència entre el Proinveni i el Jorge Juan de Novelda, 80-50. Un partit on van destacar 3 jugadors en anotació, sobretot Borja Soriano amb 14 punts, però també amb 10 punts, un Joan Hernández que torna a ser poc a poc el de sempre i el que necessitem per als moments complicats de la temporada, el proper, la propera fase d'ascens, i també 10 punts de Liam Van Kirk. Però sobretot em quede amb la dada de que fins a 6 jugadors tenien dobles dígits en valoració, més de 10 punts de valoració ho aconseguien fins a 6 jugadors del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. 12 de Jovi Merencio, 18 de Alejandro Terrades, que a més era el que més valoració tenia, 15 de Liam McGirk, 14 de Borja Soriano, Javi Soler i Unai Zamora. Això demostra, entre altres, una vegada més la teoria que venim contant des de l'inici de la temporada, que este és un equip format per a que brillen tots, per a que tots ajuden i tots arriben a la victòria i no tindre una estrella única que siga el que sume punts, valoració, assistències o rebots i la resta vagin acompanyant en la comparsa. Així tots són l'orquestra al complet, sempre amb un director d'orquestra que sol ser o Joan Hernández o en moltes ocasions Javi Soler, però que brillen, i és la part important d'esta gran plantilla, tots els jugadors que estan. També destaquem, per exemple, el debut esta setmana en Lliga EVA, en competició nacional i en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, d'un nou júnior. Es tracta de David Bogdan, júnior que va tornar a sumar minuts, o que va començar a sumar minuts, fins a 4 minuts i mig en este partit front al Club Bàsquet Jorge Juan. Si els sembla, el que podem fer és sentir les paraules que arreplegàvem en Telesafor, en el directe que vam fer a Telesafor en HD, en el mateix partit, i la entrevista que vam mantindre a l'entrenador amb Alejandro Mesa després del partit. El sentim. Amb Alejandro Mesa, entrenador del Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, en primer lugar, cuéntanos esta victoria, ¿cómo la has vivido? 80-50 frente al Novelda. Bueno, yo en primero agradecer a la afición que haya venido, creo que ha habido una buena entrada, sabiendo que las circunstancias que teníamos hoy en Gandía y la verdad es que creo que han respondido, así que muchas gracias a todos por haber venido a arropar al equipo. Y nosotros, el partido, pues bastante cómodo, que era algo que podía pasar, que teníamos en mente, intentar cerrarlo lo antes posible para evitarnos sustos posteriores y así ha sido. Sobre todo en la primera parte, a lo mejor un poco más pues a tirones, ¿vale? Hacíamos buen baloncesto, luego nos relajábamos y nos volvían a coger, pero creo que el inicio del tercer cuarto sí que ha marcado un poco la diferencia y así hemos tenido al final un partido tranquilo. ¿Cómo se motiva un equipo frente a un rival colista en el que a priori sabes que vas a ganar, entre comillas, con cierta facilidad? ¿Cómo se motiva para jugar en condiciones? Pues te digo lo mismo que les he dicho durante la semana y sobre todo en el descanso, que no lo estamos haciendo, intentando sacar la mejor versión de cada uno. La primera
primera parte no lo hacíamos, estábamos siendo un poco egoístas y en defensa bastante pasivos, y les hemos pedido eso, que intentaran jugar su mejor baloncesto para seguir dando pasos hacia adelante. Yo creo que la segunda parte sí que se ha visto, y ese es el camino, creo, aparte de los partidos, las cuatro sesiones semanales, competir contra nosotros, somos el mejor equipo del grupo y eso es lo que nos tiene que hacer ser mejores después. ¿Te sientes como el mejor equipo del grupo, sin lugar a dudas? Hombre, ahora la clasificación dice eso y yo creo que tengo la mejor plantilla, sin duda. Tenemos un equipo muy competitivo, un buen grupo, creo que tenemos todas las posiciones bien cubiertas y creo que lo mejor que tienen ellos es que pueden competir día tras día contra ellos mismos, que es lo que les hace ser mejores. Ahora viene un UCAM Murcia contra el que a lo mejor clasificatoriamente para el grupo de B no es del todo importante, pero sí para aquello del coeficiente y de ser mejor primero y jugar en casa, esa final que, viendo los rivales, sí que es muy importante. Sabemos que os concentraréis en Murcia la noche anterior, que jugaréis a las 12 del mediodía del domingo. Es muy importante para vosotros ese partido, claro. Yo creo que todos los partidos son importantes para ir quitando partidos del calendario. Y UCAM también, porque aparte es un gran equipo con jugadores muy buenos y determinantes que nos pueden hacer las cosas muy, muy difíciles. Y bueno, hay que ver, sí que es verdad que lo tienen complicado. No sé, yo sé que iban ahora en la prórroga contra Begastri. No sé si al final han ganado o no, pero si han conseguido ganar y Archena gana Molina, que de momento estaba ganando, aún tienen opciones de seguir peleando por la segunda plaza. Entonces seguro que si eso pasa van a salir sabiendo que no tienen red y que nos tienen que ganar sí o sí. Por lo tanto tenemos que estar muy, muy concentrados para hacer un gran partido y podernos traernos la victoria a casa y seguir quitando otro partido del calendario. Poco a poco, y ya siendo realistas, ¿os sentís campeones de grupo? No. No, te lo digo sincero, porque al final seguimos a dos partidos, entonces tenemos que dar un plus. Vamos a UCAM ahora y luego vienen dos rivales, Benidorm, que siempre nos tiene ganas, Infante, que es una plantilla muy, muy compensada y equilibrada. En la ida ganamos bien, pero ellos tenían casi más bajas que nosotros, por lo tanto aquí no se verá el mismo partido. Por lo tanto, nos queda mucho trabajo y tenemos que hacer un trabajo muy, muy serio del día a día y en los partidos para por fin poder decir que estamos primeros. Pues enhorabuena y muchas gracias. Muchas gracias, Marc. Així pues, partit important, sobretot per a mantindre i sumar victòries consecutives. Repetís que és un tràmit aquesta victòria front al Club Bàsquet Jorge Juan, colista de la categoria, i que després en el parquè també es va notar la diferència de nivell entre els gandians i els de Novelda. Però cert és que s'havia de guanyar i es va guanyar. També cridava l'atenció que, a pesar de la, com li hem sentit al propi Alejandro Mesa, a pesar de la jornada en la que jugava, eixa jornada amb molts actes fallers a la ciutat de Gandia, la entrada al pavelló no va estar del tot malament. Al voltant de les 400 persones, prop de 400 persones, van ser les que van entrar en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Això sí, prop de 400 persones, menys, i això també volem dir-ho, la zona de la penya del Bigotet, que com vam dir en el propi directe, i els direm a ells quan estiguem així en la barra lliure d'opinió de Fem Esport, no van acudir a un partit com era el d'aquest cap de setmana, evidentment perquè la gran majoria d'ells són fallers i falleres, però sincerament eren, crec que 4 o 5 persones les que estaven en aquesta zona de la penya del Bigotet. I des del propi partit van cantar allò de on està el Bigotet on està, perquè la veritat que se'ls trobava a faltar, a pesar que l'entrada, gràcies a la iniciativa del club, va ser més o menys potable dins de saber les dates que eren en tant d'acte faller. Anem a centrar-nos en l'esportiu, anem a mirar com ha sigut la jornada per a la resta d'equips del grup EB de la Lliga EVA, perquè, clar, també hi havia partits crucials dins de la jornada, com per exemple aquest primer que tenen en les seves pantalles. Partit que enfrontava el segon i el tercer. Cercomosa Molina Bàsquet guanyava 83-78 a la Salut Archena. Ara veurem com canvia això la classificació. Victòria de l'Elicitano front al IFAC Calpe, 82-66. També guanyava l'Ontinyent 83-80 al Carolines, la victòria de l'Units pel Bàsquet. Perdia
el Begastri front al UCAM Múrcia, 87-90, cosa que implica també el proper partit de l'Unispel Bàsquet, i 73-76 era la victòria del Benidorm front al Infante. Amb aquests resultats, la taula de classificació queda de la següent forma. El primer, Unispel Bàsquet Gandia, que es manté líder amb 18 victòries i 2 derrotes, 2 més que el Cercomosa Molina Bàsquet, a més el Bàsquet Average, que té junt front a l'equip murcià, 3 més que la Salut Archena, en este cas el Bàsquet Average el té perdut, i 4 més que el UCAM Múrcia. Així ve la dada important. Perquè este cap de setmana, i podem veure ja si els sembla també el pla setmanal que té preparat l'Unispel Bàsquet, entrenaran dilluns, dimarts, dijous i divendres, descansaran dimecres, dissabte viatjaran a Múrcia i diumenge a les 12 del migdia jugaran front a l'UCAM Múrcia. Així ve la importància. I expliquem per què també este viatge el dia d'abans, que no sol fer habitualment l'Unispel Bàsquet Gandia. Si el conjunt d'Alejandro Mesa guanya este diumenge front a UCAM Múrcia, la setmana que ve, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, davant de la seva afició i front al Servigrup Benidorm, l'Unispel Bàsquet Gandia podria proclamar-se de forma matemàtica i oficial campió de Lliga. I això té una importància vital, vital per diversos motius. Perquè de guanyar front a UCAM Múrcia, també dependríem del que feren els rivals en aquesta mateixa jornada, evidentment, però de guanyar front a UCAM Múrcia, tens una setmana per a animar a l'afició a que òmpliga el pavelló front al Benidorm i celebrar tots junts i en casa que l'Unispel Bàsquet pot ser campió de Lliga. I d'ahir la importància també a nivell recaudatori per a poder tindre un pavelló replet de persones, a nivell de tornar a unir afició i club i evidentment plantilla i direcció esportiva, i seria, en el cas de tindre l'opció de guanyar la Lliga front al Benidorm, i evidentment també en quant a atracció de la resta, del que resta de temporada, i també de saber que estaran segurs en la fase d'ascens, cosa que nosaltres des de ja fa un parell de setmanes donem per segur per els resultats que s'estaven donant. Així pues, l'Unispel Bàsquet Gandia demostra la importància que li dona a eixa situació fent eix estats en Múrcia el dissabte per a allunyar-se, no? Per a fugir del ruido faller, de la festa fallera de Gandia. Se'n van dissabte a Múrcia, fan nit en Múrcia i el diumenge a les 12 del migdia jugaran un partit que serà crucial per al devindre més proper del Unispel Bàsquet Gandia. A més, també, no oblidem d'aixer coeficient per a ser el millor primer en el grup E i jugar el partit de desempat o el partit per saber qui serà primer i segon del grup E front al Llíria a Gandia, que saben que és molt important. Així, doncs, ara la situació és la següent, és eixa que els acabem de contar i esperem que es doni d'esta forma per a poder celebrar tots junts en Gandia que són campions de Lliga. Com sempre també analitzem la resta de resultats dels equips de la nostra comarca en bàsquet. Sempre comencem amb els equips de preferent, on esta setmana contem doble victòria per als de la nostra comarca. El Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, guanyava 72-62 a l'Elda i continua de forma intractable líder del grup autonòmic, en el grup C. Líder amb 18 victòries i 2 derrotes en categoria autonòmica, en busca de pujar a categoria nacional. Seria una grandíssima notícia per al bàsquet de la nostra comarca. Per la seva banda, com dèiem, el Club Bàsquet Tavernes també guanyava este cap de setmana, 57-60, ho feia i afronta el Joventut de Xàbia i va novè en la taula classificatòria amb 8 victòries i 12 derrotes. En categoria preferent, ara sí, el Xeraco torna a la senda de la victòria, guanyava de pallissa 54-95 a l'Alberic i va en tercera posició amb 15 victòries i tan sols 2 derrotes, això sí, amb algun partit menys que els seus rivals que estan per dalt en la taula classificatòria i, per tant, amb totes les opcions encara de poder pujar a categoria preferent. I ja en categoria femenina, bones notícies per als equips de la nostra comarca, sobretot, la veritat que la gran notícia és la del Tavernes. Ara li ho contem, perquè guanyava
guanyava 37-32 als grans favorites de la categoria preferent al Dénia i, per tant, continua amb grans opcions de poder aconseguir l'ascens. Van segones en la taula classificatòria. Terceres van Farmàcia 24 Hores del Paseo Units pel Bàsquet Gandia, que això sí, perdia 40-35 front al Verger, al igual que el Oliva, que esta vegada sí guanyava, el Club Bàsquet Oliva, guanyava 45-28 front al Joventut de Xàbia i van quintes en la taula classificatòria. Nosaltres, com cada dia ens despedim de Fem Esport, fent-los un anunci. Ja saben que esta televisió, Telesafor, està molt arrelada als actes fallers que dia rere dia van a començar a cometre's en els propers dies en el món de les falles, així, a la ciutat de Gandia. Per aquest motiu, nosaltres ens despedim fins al proper dilluns, perquè volem centrar els nostres esforços en fer els millors directes de tots els actes fallers que vindran en els propers dies. Ja saben, les mascletaes, el bateig, l'entrega de premis, l'ofrena i també la crema. I per tant, com dic, anem a centrar tots els nostres esforços en eixos actes fallers. Per tant, ens despedim de Fem Esport fins al proper dilluns, dia 20. Amb la resaca fallera sí que vindrem per a contar-los tot el que ha passat el cap de setmana. La millor forma de continuar informats en la vessant esportiva, com sempre, a través de les nostres xarxes socials, en Facebook, pàgina de Facebook, Ser Deportivos Gandia, i a través de la pàgina de Twitter, @deportesgandia. I com no, també a la nostra ràdio germana, a la cadena SER, en Ser Deportivos, tots els dies, a partir de les 3:20, tindran el relat esportiu també de la nostra comarca, i un ratet abans, a les 2:20, en Hora 14 Deportes. I com sempre també, a la nostra pàgina web, radiogandia.net. Així que no tenen excusa per a seguir informats de tot el que passa en el món esportiu i també a la informació general, en totes les vessants possibles que tenen al seu abast. Així pues, espero que gaudisquen d'una setmana fallera espectacular, ja els dic que nosaltres també ho farem, i ens vegem el proper dilluns amb tot el que hagi passat este cap de setmana. Una forta abraçada i disfruten de les falles.